Benvinguts un altre cop al canal. Són ja les 9:07 del matí i ja m'he fet l'esquincare, m'he vestit, he esmorzat, he recollit coses de casa, bueno, totes aquestes coses de rutina de matí. La setmana passada i part d'aquesta vaig descuidar bastant els meus hàbits. Bastant vol dir molt, perquè no em trobava gaire bé, no m'acabava de veure bé. Va ser tot com una mica raro, a més em va venir la regla i estic tenint com bastants problemes amb el cicle i tal. No sé ben bé què és el que està passant, ja estic anant a Nutri, ja estic anant a ginecòloga, però se m'avança cada mes. Va haver una temporada que tenia com la regla una setmana sí, una setmana no, una setmana sí, una setmana no. Llavors, suposo que això també té a veure amb algun desequilibri hormonal o alguna cosa d'aquestes. Bueno, de moment m'he començat a prendre vitamines, però encara és molt d'hora per veure els efectes. I també, no sé, també potser necessitava descansar una setmaneta. Ara ja per això estic a tope i ready per començar el dia, la veritat. El primer que faré, i crec que el més important, és fer una llista de tasques. Fer una llista del que has de fer durant el dia és molt important perquè et dona una estructura. Quan no la tens, acabes sense saber què fer després d'haver acabat una cosa. I per mi, tenir aquesta llista em pot ajudar a mantenir-me dins d'una rutina i a no sentir-me perduda al llarg del dia. Sobretot perquè treballo, estudio i edito, tot des de casa i tot des d'aquest escriptori. Per tant, distreure's és molt fàcil i tenir dividits els temps pot ser molt difícil. Per fer-ho, faig servir el Google Calendar i aquesta llibreta, tot i que a vegades faig servir un paper qualsevol també. Aquesta llibreta també ja la coneixeu, és de el Tiger i té aquesta mena d'estructura en què és en blanc i totalment personalitzable. A mi em va molt bé perquè aquí faig una llista de coses que em van venir al cap, com una pluja de tasques, i a l'altra banda les organitzo els dies que les vull dividir. I per altra banda, Google Calendar. Google Calendar m'ajuda moltíssim per ser conscient de les hores que dedico a cada cosa i del que trigo a fer cada cosa. A partir d'aquí, un cop tinc com els imprescindibles de la meva rutina de convivència de dia a casa, el que faig és omplir els forats amb les tasques. Per exemple, tinc una assignatura que es diu Introducció al periodisme. Si tinc 2 hores, aquestes 2 hores decideixo que les dedicaré a això. I així fins que queda tot ple. L'ànim d'avui és veritat que no us he explicat, mentre em canvio, perquè amb aquesta roba avui fa un dia, però nenes, un dia. Llavors he hagut de reestructurar algunes coses perquè he vist que aquest cap de setmana tampoc farà massa bon temps i hi ha cosetes que sí que vull deixar fetes avui per aprofitar el bon dia. Gravar contingut, posar una rentadora perquè així se m'aixugarà la roba i també volia aprofitar per anar a l'autoescola perquè m'està costant molt posar-me a fer testos des de casa, així crec que allà m'anirà millor per també canviar d'espai i obligar-me a estar allà. I perquè he de portar el DNI renovat i intentaré agafar hora per l'examen teòric. Em passa que estic com unes setmanes estudiant molt, llavors per A o per B sempre tinc altres coses a fer i no pot ser. És una cosa que em vull treure de sobre ja d'una vegada abans que s'acabi el 2025. Llavors aprofitaré i aniré al gimnàs i llavors a la tarda he quedat per anar a córrer amb un amic i llavors aniré a una classe de zumba amb una altra amiga. Aquest seria el meu outfit per l'entreno d'avui. M'he posat el top blau que feia molt que no me'l posava, uns leggings llargs que són tan còmodes i la jaqueta que també és de la mateixa col·lecció i la trena me la penso refer perquè és terrible.
parlat des del matí. He fet com moltes coses, però alhora sento que no he fet res. I d'aquí una hora he quedat amb el meu amic Marc per anar a córrer, perquè ara entre el fred i el canvi d'hora, si no anem abans de les 4, és molt probable que ens faci fosc. Ara per això que tinc encara uns 40 minuts, 50 minuts fins que ell arribi, em posaré a fer alguna coseta a l'ordinador, per no sentir-me tan poc productiva, sabeu? Què tal? No ens veiem des d'ahir. Perdó, moltes disculpes, però és que ahir vaig anar a córrer, vaig arribar a casa, vaig menjar alguna cosa, vaig anar a Zumba, em va oblidar de gravar, i quan vaig tornar tenia un mal de cap que em vaig ficar directe al llit, no vaig ni sopar. Vull dir que I'm so sorry. Avui, per això, tenim l'oportunitat de començar de nou i tinc força feina, sobretot de la uni. Vull avançar bastant perquè vaig estar repassant els meus objectius del mes i era com posar-me més amb la uni. I sí que ho he fet, però no vull perdre-ho, sabeu? Avui és 31 d'octubre, així que també farem cosetes i res, que si us sembla bé em podeu acompanyar avui també. Us explico el plan mentre em faig el cafè, perquè he menjat alguna cosa per esmorzar, una mica de proteïna, però tampoc massa, perquè estic com rara, no sé. Espero que no m'estigui posant malalta, la veritat. Que bo que està, Déu meu. Avui obre la biblioteca municipal d'aquí Berga i llavors passaré per l'autoescola i tornaré a fer testos, perquè vull agafar ja d'una vegada l'hora per a l'examen teòric. No vull passar a 2026 amb aquest pes a sobre, però bueno, no diré el dia perquè no vull agafar-ho, vale? I llavors ja dinarem, que a més el dinar d'avui és superfàcil perquè el tinc pràcticament fet. Seguim! Acabo d'arribar a casa, és la 1 del migdia ja. M'ha rentat tant anar a la biblioteca, però moltíssim. He fins i tot pogut entregar ja una de les tasques de la UOC d'una assignatura que tenia fins a mitjans de novembre per fer, o sigui, imagineu-vos. I ara ja he arribat, tinc una gana, per això que m'estic morint. Així que necessito desconnectar un moment i anem per fer el dinar. Avui el que tinc és com un rebenat de pollastre, que és congelat, és per anar ràpid, però que a més tinc moltíssimes coses al congelador. Llavors vull com començar a descongelar coses, és això d'aquí, porta una mica de tot i ja ens va bé per la proteïna. Super! Això sí, em posaré la meva sèrie, que em fa molta il·lusió. Estic mirant Shameless, que és una sèrie d'aquesta 2000eres dels Estats Units que té com 8 temporades i m'està agradant bastant, la veritat. La veritat estic delirant una mica, però bueno, tot bé. El que passa és que no puc marxar encara perquè ha de venir, no sé si és lampista o què és, però aquí a casa a arreglar unes coses i volia anar més al gimnàs cap al vespre. Llavors aprofitaré per fer feina, però la veritat és que estic una mica cansadeta del tot el dematí. Llavors la feina que faré serà de xarxes, perquè d'aquesta manera doncs també ho avanço i no deixo de fer feina però canviar una mica el xip, sabeu? Estic a tope, la veritat, molt bon dia el d'avui, penso. Si dic que he fet molta feina és quedar-me curta. Al principi m'ha costat bastant concentrar-me, però he acabat fent bastants dissenys i coses molt guais que estic preparant per TikTok.
perquè aquest any em vaig proposar, aquests últims mesos em vaig proposar tornar a penjar contingut de qualitat perquè vaig tenir una època com que no tenia gaire inspiració. Jo també vaig tenir una crisi existencial, bé, sabeu que vaig fer molts vídeos intentant sortir d'aquesta crisi existencial. I bé, ara que ja estic molt millor i que torno a ser bastant jo, he decidit, que vull recuperar els meus tips, recomanacions, posts així una mica com més currats. Llavors, és que us els explico perquè em fa moltíssima il·lusió, vale? He fet, per exemple, de cara al 2026, un seguit de posts d'idees de journaling per manifestar, per fer vision board, però d'una manera realista. Em falta un que és sobre com posar-se objectius que puguis complir, que no he tingut temps de fer-lo, però ja el faré, encara queda molt per començar el 2026, i aquests concretament els penjaré al llarg del desembre perquè és com quan ja s'acaba l'any i tal, que ara encara no ha començat el novembre, però així ja els tinc a punt. I després també he començat a preparar un d'això de preferits del 2025 perquè l'any és molt llarg i no sé exactament com fer-ho, i concretament un de llibres, perquè aquest any un dels meus objectius era llegir, perquè portava molt de temps amb bloqueig lector, i la veritat n'he llegit molts, no els he pogut fer tots, però mireu, que vaig imprimir les portades dels llibres que m'havia llegit aquest any i vaig pujar els títols i després com una sinopsis, recomanació de què m'havia agradat més d'aquest llibre, una valoració amb estrelletes. Penjaré com fotos del journal per així tenir com un recull dels llibres que m'he llegit aquest any. I ja està, la veritat, molt guai. I encara em queden un munt per omplir, però anirem fent, i de cara quan s'acabi l'any intentaré ja tenir-ho per pujar com el recap de tots els llibres que he llegit aquest any, si m'han agradat, si no, i així també tindreu recomanacions. I què més he fet? He acabat de completar com una infografia sobre la meva rutina del gym, que si us interessa potser faig un vídeo d'això més endavant. I ja està, ara són les 5 de la tarda. Primer menjaré alguna cosa, perquè tinc gana. Em canvio i aniré al gym, que em fa molta il·lusió. 2 més 2, complet. Tornem als tiets, perquè... Hi, I'm back! M'ha vingut a buscar la mami, un moment, apago el llum, perquè he arribat a Berga, per fi, el cap de setmana normalment em ve a veure, i aquesta bona dona m'ha ajudat a fer la compra de la setmana. I ara ho he d'endreçar tot, soparé, perquè ella diu que vol sopar més tard, i ja està! He fet una miqueta més de journaling d'allò dels llibres que us he explicat a la tarda per fer una mica de temps, perquè si no sempre m'adormo. I ara ja toca arreglar-se. Fa moltíssima il·lusió, perquè avui per la castanyada hi ha festa. Normalment sortim els dissabtes, però com és la castanyada divendres, doncs sortirem divendres i potser dissabte. El que em passa sempre és que sóc molt ràpida a arreglar-me, llavors sempre espero que tots em diguin que ja estan a punt per començar a arreglar-me jo. Seria algo així. Bastant mono, no? Vale, i com a cosa especial em maquillaré. A mi no m'agrada gaire maquillar-me, en plan, m'encanta maquillar-me, però no ho faig massa, perquè la meva pell ho troba molt i al final, si tot el dia estic o fent esport o per casa o el que sigui, és com no em renta. La meva pell està molt millor quan m'he deixat de maquillar cada dia i ja només ho faig per ocasions especials. També m'estic acostumant a sortir amb la cara neta de festa, així quan torno no m'he de desmaquillar. És com més fàcil. I també m'estic començant cada cop a agradar més sense maquillatge. Fins que em maquillo i dic, en el fons soc guapa i tot. No sé. I al final, si tinc la pell més sana i més cuidada, no em fa falta el maquillatge per tapar imperfeccions que ja no em surten, saps? No s'aprecia gaire bé a càmera, però m'està quedant prou decent. Això sí que m'agrada molt fer-ho, que és l'eyeliner, però en marrón. I em faig com una mini punteta en plan molt petita. El C marrón queda super sutil i sembla que s'allargui una mica l'ull. Això és com un colorete i il·luminador alhora. Llavors, amb una miqueta així al pòmul, n'hi ha prou per donar color i donar aquesta llum i ja està, bàsicament.
Aquest seria com el resultat. No sé com ensenyar-vos-ho perquè es vegi bé. No sé.